La discoteca Space ha tancat les seves portes després de 27 anys d'història. Ho ha fet amb una festa històrica que va començar ahir a les 4 de l'hora baixa i ha acabat avui a les 12 del migdia. 100 artistes no han aturat de posar ritme a la darrera festa de Space. Es una super experiencia porque es de las mejores discotecas a nivel mundial y estoy super ilusionada de poder estar aquí con tantos DJs internacionales. Es una pasada. Una anécdota de futuro para contar. Es el último. ¿Sabes? Si es en plan, le puedo contar a mis hijos, he estado en el Space, en el último, en la última fiesta. Pues la piel de gallina, la piel de gallina. Nada más. Si no venía hoy ya no podía venir nunca más, entonces nada, genial, no se puede pedir mal. Pepe Rosselló va posar en marxa Space el 1989, anys en què ha acumulat més d'una vintena de premis. Ha estat escollida millor sala del món per la revista DJ Mag en 4 ocasions. Òscar Colorado, una eivissenca i punxa des dels de 8 anys, i Camilo Franco, que ha fet feina els darrers 8 anys, agraeixen l'aposta que ha fet la discoteca per als discjòqueis locals. Yo tengo que agradecer a Space por todo, porque yo entré con 18 años y salgo con 37 años. Entonces, claro, mucha pena, mucha tristeza, ¿no? Porque se acaba. Va ser als anys 90 quan Rosselló, aprofitant un buit legal, va posar de moda les festes matinals, coneguts com After Hour. Pot ser que el Cox ha estat el discjòquei més representatiu de Space. Però també hi han passat molts d'altres, com David Guetta, Richie Hawtin, Steve Aoki o Igor Marijuán, que va començar a fer sessions fa 16 anys. Dar con una sala como Space, donde tratan tan bien, donde todo es tan profesional y todo es tan increíble, para mí fue un cambio a nivel personal y a nivel profesional. Però abans de tancar les seves portes, per darrera vegada, milers de persones ballaren per darrer pic en la mítica discoteca. Ara Space serà propietat del grup d'empresaris Matutes, que són els propietaris del terreny i titulars de la marca.